Nosaltres, per exemple, no demanem absolutament res als lectors, nosaltres som el grup Nació Digital. Hem arribat a la conclusió doncs, que la gent ja té prou feina com per pagar les seves, els seus rebuts i les seves coses i l'únic que volem és que ens llegeixin. Llavors, per fer això, no és tan fàcil que ens llegeixin. I per aconseguir-ho, em facilitarà molt la feina estar a Granollers, perquè segur que molts de vostès doncs, estan familiaritzats amb el Nació Granollers, que és una edició local que fem nosaltres aquí. Edicions locals en aquest moment en fem com una vintena i cada cop en farem més. O sigui que estem molt interessats en el periodisme. De fet, el nostre origen és Osona.com, que és, és un diari d'informació local de la comarca d'Osona. Aquest va ser l'origen i a partir d'aquí ens hem anat expandint. De fet, l'edició nacional de Nació Digital ve molt després de que es fessin les primeres edicions locals. Amb la qual cosa, aquesta vocació territorial, aquests dos plans nacional, local, comarcal, territorial, estan en l'ADN de la nostra empresa. A més això, hi hem afegit una dimensió temàtica. O sigui, per exemple, doncs demà hi ha el concurs de Castells, nosaltres tenim un diari de Castells. Vull dir que la gent que sigui de Granollers, que li interessin els castells i a més allò vulgui saber què ha passat aquest matí amb els alcaldes a la plaça Sant Jaume ens ha de llegir tres vegades. Com que ja els hi demanem molt d'esforç, doncs nosaltres pensem que és a partir de tenir molta audiència que ens hem d'espavilar i hem d'aconseguir que el nostre departament comercial doncs s'espavili prou com perquè algun dels nostres productes interessi als molts anunciants que afortunadament encara queden. No? Per tant, podem aconseguir publicitat de tipus temàtic, no? Per exemple, doncs, tenim una edició, jo què sé, el Va de Vi, que fem, parlem de vins catalans, doncs aquí ja tenim publicitat temàtica de vins, tenim una edició de festes populars, tenim una edició per adolescents, per exemple, que expliquen aquestes coses sobre l'acné juvenil i les nòvies que té el Justin Bieber, i tenim una edició nacional en la qual estem parlant de tot aquest procés apassionant que estem vivint tots una mica minut a minut. No? Fem servir tot això, tots aquests plans, per generar una empresa, que és una empresa molt lleugera, però que afortunadament doncs, té molta audiència i que o miracle, no perd diners. I això, o sigui, és una cosa que el que més garanteix el màxim nivell d'independència possible és que l'empresa sigui capaç de pagar les seves nòmines sense necessitat d'ajudes externes, que no, moltes vegades no saps com, quin tipus de condicionants, o sí que saps quin tipus de condicionants et comporten. No? Nosaltres, en el sentit periodístic, sempre, a mi m'agrada dir sempre que fem periodisme a l'ancien. O sigui, nosaltres som el propietari únic d'aquesta empresa, és un periodista, es diu Miquel Macià, i nosaltres el que volem és fer periodisme, o sigui, el que volem és que si algú de vostès doncs avui no ha llegit Nació Digital, doncs s'hagi perdut alguna cosa, i perquè s'hagi perdut alguna cosa vol dir que nosaltres hem hagut de fer una informació que els altres mitjans de comunicació no tenen o l'han explicat d'una altra manera o han tingut o els hi hem ofert algun article d'opinió doncs, que els hagi pogut interessar i barregem qualsevol dels gèneres. Internet ha creat gèneres nous, o sigui, les facultats sempre s'expliquen les cròniques, els reportatges, les entrevistes a hores d'ara. Nosaltres, per exemple, una de les coses que més es fa servir és el minut a minut, que és una cosa de difícil encaix, no? en la teoria periodística, perquè no saps gaire com titular-la. I a més és una cosa de consum immediat que després té un valor només com a cronologia. Nosaltres, per exemple, tenim un departament de fotografia, que és una cosa que normalment als digitals doncs, els hi costa una mica, i sobretot tenim una cosa que jo al principi, això, com que no m'ho vaig inventar jo, puc dir que és una idea collonuda, que és un departament tecnològic. O sigui, nosaltres, els nostres informàtics, el gestor que fem servir nosaltres, el gestor informàtic, és una creació dels nostres propis informàtics. Normalment sempre, o gairebé tot arreu, doncs és una llicència que tu pagues, algú altre l'ha desenvolupat i ja està. Això que a mi
Doncs quan vaig començar, jo sóc periodista i prou, no? I quan vaig començar a treballar en aquesta empresa no em va semblar una cosa especialment rellevant, vaig pensar, bueno, doncs podria llogar un altre... Doncs és molt important, per què? Perquè nosaltres no hem de pagar cap llicència, o sigui, si nosaltres demà al matí doncs volem obrir una edició local nova a Lleida, que és el, en el que ara estem, per exemple, doncs nosaltres simplement hem de, els nostres tècnics han de clonar el gestor que ja tenim a cost pràcticament zero, no gaire més enllà d'emprenyar el tècnic, no? I a partir d'aquí, amb aquest cost claus en mà, doncs és fàcil de començar a fer el que deia abans, periodisme. I que a partir d'aquí, doncs, si nosaltres anem a cobrir no sé quina història i l'expliquem com nosaltres considerem doncs, que s'ha d'interpretar, doncs, ho fem a sobre d'una plataforma tecnològica que, a més, com que està creada per fer un... està creada, diguéssim, en paral·lel a una empresa periodística, doncs és molt fàcil de fer servir, els periodistes amb això moltes vegades no són molt hàbils, és senzilla, és ràpida, és aquestes coses que no es penja mai i a més funciona molt bé. El resultat final de tot això, nosaltres amb una empresa de capital català, amb una plataforma tecnològica pròpia, amb audiències altes i sobretot segmentant molt bé a quins productes doncs ens oferim, aconseguim quadrar els números i fins i tot tenir un raconet per anar-nos-en a Lleida, o anar-nos-en a Granollers, o anar-nos-en a d'altres llocs. Hi ha una cosa que no és, parlant en general, que no es té gaire en compte, però que jo voldria dir aquí, més enllà de l'empresa a la qual treballo jo, que és que la informació a internet és l'èxit més esclatant de la llengua catalana. O sigui, fixeu-vos-hi, que ningú està perdent el temps en aquests moments, o gairebé ningú està perdent el temps fent informació a Catalunya en castellà. Així com els diaris de paper clàssics sempre havien perdut la guerra, Després es va compensar amb les edicions en català del periòdico La Vanguardia, l'aparició de l'Ara i tot això, però sempre, i tot i així, la proporció doncs, no és la mateixa que la ràdio, que està millor, però a internet aquesta guerra s'ha guanyat absolutament, per 10 a 0. O sigui, no hi ha ningú que perdi el temps, a ningú se li acudeix de fer ni tan sols informació local o informació temàtica o el que sigui a Catalunya en aquests moments en català. I això és una victòria que jo l'altre dia pensava, estava mirant les audiències que tenim, que fem anar més o menys, i a diferència del periòdico és més complicat perquè segmenta en els dos idiomes. Però, per exemple, el company Capdevila i nosaltres estem per sobre dels 2 milions d'usuaris únics, que és una xifra que si us hi fixeu i ho compareu amb altres idiomes, són xifres altíssimes. Jo, per exemple, mirava, diu, aviam, 22 milions de pàgines vistes, tal, això aproximadament en francès, on estem, no? I en francès trobes, per exemple, el Paris Match, no? O algun canal de televisió francès. Cadascun, O sigui que estem aconseguint generar una xarxa de mitjans de comunicació altíssimament competitiva i, a més, de molta qualitat i variada i, sobretot, que sap a quin país viu. Amb la qual cosa, segurament, el que ens falta doncs, és acabar d'assentar les empreses, però això no és culpa nostra. Tot el món doncs, pateixen els mitjans de comunicació perquè és difícil de viure de la publicitat, és difícil de viure de les subscripcions, és tot complicat, no? Però no tenim més problemes que els altres, sinó segurament una mica menys. I això, jo volia dir que, vaja, ens hi posem com ens hi posem, és un cas d'èxit més dels que hi ha hagut en aquest país darrerament. I si no, i voldria acabar com una última reflexió, fixeu-vos que hi ha algun diari molt gran que ha canviat de línia editorial i no ha passat absolutament res. I si no ha passat absolutament res, en part, és per aquestes quatre persones que estem aquí assegudes. Per aquestes quatre persones no, pels quatre mitjans, no treballem nosaltres.